Tres de les quatre cares de l'edifici de l'Hospital Mútua de Terrassa es revestiran de plaques fotovoltaiques. Això permetrà reduir d'un 30% la despesa energètica. La instal·lació, encara sense data, forma part d'un gran pla que Mútua vol impulsar per descarbonitzar al màxim tots els seus processos i contribuir a la reducció del canvi climàtic. Els treballadors de l'Hospital de Terrassa demanen solucions immediates al col·lapse del pàrquing del centre sanitari. Consideren que les 1.100 places actuals d'estacionament s'han quedat curtes. Argumenten que en un aparcament soterrani és car i lent i ampliar les places en superfície és inviable perquè estan en plena anella verda. El comitè d'empresa també es queixa que no s'han donat prou solucions des del transport públic a banda de la gratuïtat de la línia H. Els representants dels treballadors es reuneixen avui amb l'Ajuntament. Els antics jutjats s'han tornat a quedar en territori de ningú. El Departament de Drets Socials, que fins ara en tenia el seu ús, ha demanat desprendre's d'aquest immoble. La petició arriba un cop la Direcció General d'Acció Cívica dona per descartat el projecte d'ubicar-hi una oficina d'afers socials que unifiqués les dues existents a Les Arenes i a Canaurell. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. L'actual i icònica imatge que ofereix l'edifici de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa canviarà radicalment. Un projecte per millorar l'eficiència energètica de tot el grup preveu folrar tres de les quatre cares del gratacels amb plaques fotovoltaiques. Amb la mesura es reduirà d'un 30% la despesa energètica del centre mèdic. La instal·lació, encara sense data, forma part d'un gran pla d'acció climàtica que Mútua vol impulsar per descarbonitzar els seus processos i contribuir a revertir el canvi climàtic. Les actuacions s'estructuren al voltant de quatre eixos: transició energètica, economia circular, fomentar la mobilitat sostenible i aprofundir en la recerca del binomi salut i canvi climàtic. Ara farem un pla de millora energètica de l'edifici per reduir un 30% el consum energètic, un 30%, i culminarem aquest procés folrant tres de les quatre façanes amb plaques fotovoltaiques. Wow. Sobretot donar un missatge molt potent. Sí, Mútua de Terrassa, que és una gran organització vinculada a l'àmbit de la salut, aposta seriosament per la transició energètica i per una acció climàtica, vol dir que això no és un tema menor. Sí, clar. Vol dir que ens ha d'interpel·lar el conjunt de la societat. Els treballadors de l'Hospital de Terrassa demanen solucions immediates al col·lapse del pàrquing del centre sanitari. Un aparcament soterrani és car i lent i ampliar les places en superfície és del tot inviable perquè estan en plena anella verda. El comitè d'empresa es reuneix avui divendres amb l'Ajuntament per tal d'intentar arribar a un acord que pugui solucionar aquesta problemàtica. El pàrquing de l'Hospital de Terrassa té una capacitat de 1.100 places, aproximadament les mateixes que fa 15 anys. D'aquest miler de places, la meitat ja són susceptibles de ser ocupades cada matí pels cotxes dels mateixos treballadors. Si hi afegim els vehicles dels pacients i els seus familiars, això es tradueix en cues, col·lapses diaris i usuaris que aparquen a la Nacional 150 per estalviar-se el tràngol. I estan creuant sense que hi hagi passos de pietons i sense, amb un risc molt evident per les persones, i un dia tindrem una desgràcia. I també s'estan produint qüestions de gent que arriba tard a les exploracions o a les visites, o de treballadors i treballadores que no poden ser al seu lloc de treball en puntualitat. Davant d'això és intolerable que les administracions no prenguin solucions decidides i urgents per refer aquesta situació. La idea de construir un aparcament soterrani, sorgida els darrers dies, no convenç el comitè d'empresa, que la considera cara i lenta. El problema és que aquesta proposta té un termini d'execució que és absolutament infumable i que no ens arregla la urgència que tenim ara. Això es podia haver projectat i es podia haver executat quan vam començar a fer els crits d'alarma fa més de 4 i 5 anys. I ampliar l'aparcament en superfície, ara per ara, és inviable perquè està envoltat per l'anella verda. Podem entendre que estem en un entorn que és una anella verda, però potser s'ha de traslladar a l'hospital o s'ha de prendre alguna decisió, perquè si no, no se'l pot permetre créixer. I això és no donar un bon servei a la ciutadania.
L'hora de màxima afluència aquí al pàrquing de l'hospital s'acostuma a produir cap a mig matí. Ara que és un quart de dues de la tarda, ja no hi ha tants cotxes, les cues s'han acabat i, de fet, es pot entrar sense haver d'esperar. Cap a les dues de la tarda, però, és quan ja el canvi de torn dels treballadors hi tornaran a haver-hi cues. Alguns d'aquests treballadors ens han comentat que, per arribar puntuals al seu lloc de feina, han de venir fins a una hora abans. El comitè d'empresa també es queixa que no s'han donat prou solucions des del transport públic, a banda de la gratuïtat de la línia H. Aquest divendres, Ajuntament i treballadors es reuniran per mirar de trobar-ne una. L'edifici dels antics jutjats de la Rambla d'Ègara continua tenint un futur incert. Propietat de la Generalitat està en desús des de la inauguració de la nova seu judicial l'any 2009. Després d'uns anys a mans de la Direcció General de Patrimoni, l'immoble està ara adscrit al Departament de Drets Socials, concretament a la Direcció General d'Acció Cívica, que finalment ha renunciat a fer-ne ús, per la qual cosa s'haurà d'assignar a un altre departament. Els antics jutjats s'han tornat a quedar en territori de ningú. El Departament de Drets Socials, que fins ara en tenia la propietat, ha demanat despendre's d'aquest cèntric immoble. La petició, formalitzada fa mesos, arriba un cop la Direcció General d'Acció Cívica i Comunitària dona per descartat el projecte d'ubicar-hi una oficina d'afers socials i famílies que unifiqués les dues existents a Les Arenes i a Can Aurell. La reversió de l'assignació a drets socials encara està en tramitació. Ara és la Direcció General de Patrimoni l'encarregada de gestionar els immobles de la Generalitat, qui informarà de la disponibilitat de l'edifici a la resta de departaments i, d'entre els interessats, l'acabarà adjudicant el que hi tingui un projecte clar. No es preveu que aquest procés es resolgui en el curt termini. L'immoble està en desús des del 2009, quan es posaven en marxa els nous jutjats a la Cogullada. Des d'aleshores ha estat en mans de tres departaments: Justícia, Treball i Drets Socials. Un pla especial del 2013 permet a l'edifici qualsevol tipus d'ús com a equipament, més enllà de l'administratiu que ja tenia, però sense especificar-ne el tipus. Pot ser, doncs, d'ús educatiu, universitari, esportiu, sanitari, cívic, cultural, ambiental, de serveis socials, religiós o firal. Contempla també el seu ús per part d'altres administracions i la gestió privada amb règim de concessió. L'edifici dels antics jutjats té 4.200 metres quadrats construïts, repartits en 5 plantes a banda d'un soterrani. Gestionar la flota d'autobusos municipals i informar els usuaris del temps d'espera, de les possibles connexions amb altres línies i dels enllaços amb altres xarxes de transport. Aquest és, si més no, l'objectiu d'un nou sistema que està implantant TMS. Els busos de TMS estan implementant un nou sistema que ha de permetre millorar la gestió de la flota en temps real i informar els usuaris de manera més eficient i ràpida. És el que s'anomena com a sistema d'ajuda a l'explotació. I està previst que es coordini amb altres xarxes de transport, com els ferrocarrils de la Generalitat, Rodalies i els autobusos interurbans. La finalitat d'aquest sistema és proporcionar informació fiable i actualitzada als usuaris sobre els temps d'espera i les possibles connexions multimodals amb la resta de línies. Això ho farà a través de diversos mitjans, aplicacions, xarxes socials i web. Unes pantalles a l'interior dels autobusos oferiran informació de la pròxima parada al viatger, enllaços amb altres mitjans de transport, missatges relacionats amb el servei i informació institucional. A més, s'habilitarà un servei de megafonia per a persones cegues, tant a l'interior com a les parades, que informarà de la pròxima parada i el temps que queda per arribar-hi. El sistema d'ajuda a l'explotació també està previst que s'integri amb Google Trànsit, de manera que permeti al viatger obtenir informació d'altres mitjans de transport per a planificar els seus viatges. A més, incorporarà un sistema de conducció eficient i càmeres de videovigilància a l'interior dels vehicles. El sistema està previst que s'acabi d'implementar a finals de juny. Terrassa recorda les persones que van patir l'exili republicà com a conseqüència de la Guerra Civil Espanyola. El Centre d'Estudis Històrics organitza amb la col·laboració de l'Ajuntament unes jornades que inclouen un acte institucional d'homenatge. Aquest dijous a la tarda s'ha obert el cicle amb l'historiador Josep Puy. Terrassa recorda i homenatja les persones que van patir l'exili republicà amb unes jornades que inclouen un reconeixement institucional. Aquest dijous, l'Arxiu Històric de Terrassa ha acollit una xerrada de l'historiador Josep Puy amb el títol Terrassa 1939, derrota i exilis. L'especialista en l'exili republicà ha explicat els darrers dies de la Terrassa republicana, la ruta de l'exili i la sort d'alguns republicans terrassencs exiliats a partir del febrer de 1939.
Aquesta és la primera vegada que es fa un acte institucional de reconeixement a l'exili republicà, organitzat pel Centre d'Estudis Històrics de Terrassa i impulsat per l'Ajuntament des del Departament de Memòria Democràtica, per promoure el reconeixement institucional i ciutadà dels terrassencs que al final de la Guerra Civil van haver de marxar de la seva ciutat i del país per defensar les llibertats i principis democràtics. Pel dia 30 hi ha prevista una segona jornada en forma d'acte institucional sota el títol Néixer, viure i tornar de l'exili. L'acte inclourà una taula rodona amb persones exiliades o nascudes a l'exili i els seus familiars. També us expliquem que el casal La Tafanera ha acollit aquest dijous la presentació del llibre Herat, l'exèrcit de la SEAT. L'ha escrit Pau Juvillà, l'exdiputat de la CUP, inhabilitat pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya el 2022 per posar un llaç groc al despatx de la Crida a la Paeria de Lleida. Ambientada als anys 70, la publicació es trasllada a l'epicentre de la lluita obrera a la comarca del Baix Llobregat. Explica la història de l'exèrcit revolucionari d'ajuda als treballadors. Aquest grup dissident va sorgir d'entre els treballadors de SEAT. Així, Juvillà rescata la història d'aquesta banda de la fàbrica d'automòbils que robava bancs per donar diners a la lluita obrera. Va treballar a la caserna del Paní, a la caserna dels americans. Ah, visitar, perquè és una joia. L'Atlètic Terrassa és el primer semifinalista de la Copa del Rei d'hoquei herba que ha començat aquest divendres a les instal·lacions del Club de Campo a Madrid. El conjunt dirigit per Xero Gasol ha superat el Polo per 2-1 en un dels plats forts de l'eliminatòria de quarts de final. En la següent ronda, els de Can Sales es veuran les cares amb el guanyador del Club Egara Júnior. Canviem de tema, parlem de futbol, perquè el Terrassa Futbol Club ha passat pàgina a l'última derrota contra el Deportivo Aragón i ja pensa en guanyar aquest diumenge l'Alzira a l'Estadi Olímpic per assaltar de nou els llocs de play-off d'ascens. Ara mateix, els de Jordi López, vuitens, es troben a només un punt de la cinquena plaça. El Terrassa rebrà un rival molt necessitat de punts, també, ja que amb 31 estan a només un de la promoció per la permanència que ocupa el Lleida Esportiu. Els valencians sumen 4 partits sense guanyar, amb un balanç de 3 derrotes i un empat. En la primera volta, tots dos equips van empatar a 0. El tècnic local perd Jaguat per sanció, però recupera efectius per diumenge. El més important és el retorn del davanter Itami després de la lesió i també Sergi Serrano, que va ser castigat amb 4 partits per la seva autoexpulsió contra el Manresa. El duel, que arrencarà a les 5 de la tarda, es podrà seguir en directe per la Ràdio Municipal de Terrassa. Fa 4 setmanes, 4 jornades, semblava que estaven, que havien encadenat una bona dinàmica, que semblava que es podien enganxar a la part de dalt. Ara és veritat que porten una mala dinàmica i al final aquesta lliga, doncs, passa això, no? Que en 2-3 jornades, com no agafis aquesta bona dinàmica, doncs et poses en perill. I sí, ells sent un bon equip, perquè són un bon equip, són un equip que sap el que juga, té jugadors de nivell, té jugadors determinants, però a vegades entres en aquestes dinàmiques i és complicat, no? Però això vol dir que serà un partit fàcil? Evidentment no. Inclús et diria que és més difícil perquè al final s'han ficat en una zona de perill i per ells... Per ells, evidentment, és un partit on si no són capaços de sumar o guanyar, es poden ficar en autèntic perill. Per tant, per ells serà una final també, per nosaltres també. Al final jo crec que portem una bona dinàmica. L'altre dia perdem a l'últim minut, però igualment estàvem allà tot el partit i portem des de Manresa fent bons partits i jo crec que aquí a casa hem de ser forts i de demostrar que volem estar allà al play-off i jo crec que tenim aquí per demostrar-ho i fer-ho bé. I de la segona a la tercera federació queden 5 jornades per acabar aquesta competició, 5 finals per als de Dani Andreu, per al Centre Parroquial Sant Cristòbal, i la primera d'elles serà aquest diumenge a Riudarenes contra el filial del Girona. Partit que també es podrà seguir en directe per la Ràdio Municipal de Terrassa. Els parroquials, que són tercers ocupant plaça de play-off, visiten un rival que vol esgotar els seus últims cartutxos per optar també a l'ascens. Els gironins són vuitens, a 5 punts de la cinquena plaça, que dona dret a jugar al play-off.
El Sant Cristòfol, però, es desplaçarà amb moltes baixes. Fins a 5 jugadors no hi seran. Els sancionats Sanku, Guillem i Ion i els dos jugadors andorrans, Max i Cucu, que han estat convocats amb la seva selecció per disputar la fase de classificació per a l'Eurocopa. A més, el defensa grec David López va patir un accident de trànsit aquesta setmana i serà dubte fins a última hora. Tres jugadors del filial completaran la convocatòria. Ara cada partit ja sí que és una final, no metafòricament, sinó amb la realitat. I cert que estem tenint molts entrebancs, que la setmana passada va ser una setmana molt atípica i aquesta torna a ser-ho perquè tenim moltes baixes. Però bueno, igual que et dic una cosa, et dic que traurem un equip competitiu perquè tenim una plantilla, com es va demostrar diumenge passat i a l'anterior, una plantilla que es mereix estar on està, jugadors que han participat poc i que ha sigut molt injust, perquè som jugadors amb qualitat i sobretot amb molt bona actitud. I allà anirem, doncs, això, a presentar un 11 competitiu i a intentar guanyar, que és de lo que es tracta. Toda ausencia de cualquier jugador de la plantilla se nota. Y más si son los que más minutos llevan, entre comillas, claro que se va a notar. Y encima en un partido tan importante como este, que es de máxima exigencia porque no estamos jugando el playoff. Pero bueno, los otros jugadores estamos todos preparados para competir y están para dar el máximo. I fora dels terrenys de joc, tal com us hem anat explicant, dimecres vinent és el dia de les primeres eleccions a la història del Sant Cristòfol. L'actual president, Francesc Manchado, tindrà com a rival l'exdirectiva Gràcia Moreno. Manchado es postula en continuar en el càrrec i assegura que el seu aval és que s'està vivint el millor moment de la història d'un club sanejat econòmicament. Els avala l'experiència i la gestió d'aquests darrers 4 anys que han permès al Sant Cristòfol fer un salt qualitatiu i quantitatiu. Francesc Manchado lidera la candidatura continuista a la presidència del club parroquial. Aquest empresari de 56 anys porta tota una vida a Can Anglada. Ha estat futbolista i entrenador a l'entitat i des de 2008 forma part de la junta directiva. El 2019 va accedir a la presidència quan el seu predecessor Miguel Ángel Moreno va ser nomenat regidor d'Esports. Des de llavors, el Sant Cristòfol no ha deixat de créixer tant a nivell esportiu com social en les seccions de futbol i de pàdel, amb una economia totalment sanejada. Crec que estem vivint la millor època de Sant Cristòfol. Històricament hem aconseguit, en el dia d'avui, tenir el club sanejat 100%. Hem agafat el club en una època que jo crec que tots guardarem el nostre record, el Covid. La gent ha de veure, i el soci, que nosaltres som molt rigorosos amb la salut econòmica de Sant Cristòfol. Per mi, i per la Junta, nosaltres valorem molt un euro que entri aquí. L'euro ha d'estar ben gestionat i és fonamental, fonamental, perquè al final, el dia de demà, quan marxem nosaltres, no podem deixar un club en circumstàncies adverses econòmicament. Manchado assenyala que té un equip de treball de la seva confiança, tant els que repeteixen com els que han de venir, per seguir projectant el club amb un primer equip que és candidat a pujar a la segona federació. Fins ara la història de Sant Cristòfol pujava i de seguida baixava, i aquesta vegada ja portem 5 anys. Si ens dona la possibilitat de tindre aquesta circumstància, seria una explosió d'emocions a nivell de club, i després a nosaltres tocaria molta feina, perquè, com he dit abans, estructurar un equip com un club de Sant Cristòfol amb una categoria com a RFE implica molt, molt esforç. Hauríem de dotar de molts recursos econòmics. L'aspirant a la presidència de l'entitat veu positivament que hi hagi unes eleccions, però assenyala que el seu projecte és el millor pel Sant Cristòfol. Sempre és una elecció, sempre és positiu. Des del meu punt de vista, que m'agrada mirar de cara al futur, el fet que hi hagi més opcions que vulguin encapçalar el projecte com a Sant Cristòfol, això és salut democràtica i jo crec que és sempre benvinguda. Tinc d'escoltar la gent, el soci i la gent que es presenti amb altres candidatures, perquè al final, si aquestes persones em volen ajudar, jo tinc la porta oberta a que vingui i continuï ajudant. El meu crèdit és el que es veu. No estic dient una cosa que encara hem de veure. Les nostres són realitats. La...
La cantant nord-americana Robin McKell ha debutat aquesta passada nit al Festival de Jazz de Terrassa. La seva actuació a la Nova Jazz Cava ha suposat també un dels primers concerts de presentació a Europa d'un nou treball discogràfic, el novè, dedicat íntegrament a la gran dama del jazz, Ella Fitzgerald. Les impressions of Ella són composicions genuïnes de Fitzgerald amb arranjaments molt personals i originals de McKell, que el converteixen en un magnífic disc de jazz contemporani. La vocalista dels Estats Units és una de les cantants més versàtils de l'actualitat i la seva carrera artística viu un moment maldós. Robin McKell. I més música, el segon disc d'estudi dels barcelonins Stay Homes ja té nom i data de sortida. Es dirà Homes i veurà la llum el proper 5 de maig. L'anunci s'ha fet aquest divendres acompanyat del llançament del segon senzill del disc, la cançó Ese Beso. Precisament al cinema Catalunya, a sala del carrer Sant Pere, s'ha convertit en plató per rodar la major part del videoclip d'aquest nou single. El cinema Catalunya s'ha convertit aquesta setmana en l'escenari de gravació del nou videoclip del grup de pop-rock Stay Homes. El popular grup de música creat durant el confinament ha escollit l'emblemàtic cinema del carrer Sant Pere com a localització per rodar el vídeo del single Ese Beso, el segon avançament del seu nou disc titulat Homes. Sota la direcció de Cristóbal Quesada, amb qui Stay Homes ja havia treballat en anteriors videoclips com La Nòria o Cacatua, la cançó tracta d'un petó inesperat en una cita romàntica que té lloc en una sala de cinema. Durant el videoclip de Ese Beso es poden identificar fàcilment diversos espais del cinema Catalunya, com ara la taquilla o la sala gran. Aquest és el segon cop que Stay Homes decideix gravar algun dels seus videoclips a Terrassa, després del rodatge de Here to Play al Parc Audiovisual, ara fa tot just un any. La banda barcelonina, formada per Rai Benet, Klaus Streng i l'extrombonista de Doctor Prats, Guillem Voltó, prepara una gira de concerts que passarà per Madrid, Mallorca o el País Valencià, a més de festivals com el Cruïlla, Cap Roig o el Canet Rock. Bailando contigo, bailando contigo. Se han marchado mis amigos, tú me alejas del ruido y se me olvida todo lo demás. Se ha parado el mundo y me dejo caer. Ese beso no era pa' mí y quiero devolverlo. I abans d'acabar, us recordem que el primer canvi d'hora del 2023 serà la matinada d'aquest proper diumenge 26 de març. En concret, en la matinada que va de dissabte a diumenge, haurem d'avançar els nostres rellotges des de les 2 fins a les 3 de la matinada, per la qual cosa el sol sortirà més tard al matí i es pondrà més tard al vespre. Després d'aquest recordatori, arriba ja el moment, això sí, d'acomiadar l'informatiu de Canal Terrassa, desitjar-los molt bona tarda i molt bon cap de setmana. Que vagi bé, a reveure.